Doncs jo em dic Jaume Esteve Oliva, més conegut pel Jaume de la Casalta, perquè a Cal Casalta ho sap tothom qui és, bé, no tothom, ara ja no, perquè han vingut gent nova, han nascut els joves, que ja s'ha perdut bastant això del renom, però encara em coneixen com a Casalta, sí. El meu fill també ho ha permès bastant, el que passa és que no viu aquí a Vendrell. Està bé. On va néixer I vostè? vaig néixer el 1926, que és el mateix any que van néixer els castellers nats del Vendrell. Jo vaig néixer per la festa major, el 25 de juliol, i ells van néixer el 15 d'octubre, que és la fira. Sí, aquesta mica de coincidència, sí. I vaig néixer dintre d'una família que jo ja tenia un germà que tenia 4 anys més que jo, i vaig fer la vida normal i corrent. De què feien els seus pares? Els meus pares, com se deien? No, de què feien? El meu pare, ell i la seva il·lusió haguera sigut fer de pagès. La seva vida tirava cap a pagès, però era paleta. Era paleta. I ja deia, com el nen gran em porti un jornal, jo llenço la paleta i me'n vaig cap a la vinya, perquè teníem un tros de terra. I doncs l'il·lusió seva era la terra. Amb tot, també tenia una cosa que no hi veia gaire. Mon germà també la tenia, aquesta malaltia. Sinó que el meu pare, que és allà darrere, va morir 44 anys. 5 setmanes abans de la guerra. Si no, ja l'han passada, també, ja. Sí. I llavors jo vaig fer la vida normal i corrent. Van a col·legi d'aquí al Vendrell. Vaig anar a col·legi, a les primàries. No ha sigut el meu fort, el saber, diguéssim, de números i bé, tot el cuento. Sempre hi vaig anar una mica per força. Però hi vaig anar. I aleshores jo vaig entrar a fer de fuster. Primer vaig fer de ferrer. De ferrer. De ferrer. Sí, vaig treballar mig any de ferrer. I vaig agafar una anèmia. Sortida de guerra, jo estava molt prim, molt alt, i vaig agafar una anèmia i la mare va dir, és massa pesat això, per tu. Haurem de buscar un altre ofici. I llavors vaig entrar de fuster. Vaig entrar l'1 d'agost de l'any 41 i vaig plegar l'1 d'agost 46 anys després. 46 anys després. Sí, sí. Déu-n'hi-do, sí. Ho va fer venir bé. Dic, Just. perquè vaig plegar que tenia 61 anys. Però passava una cosa. Jo tinc una hèrnia discal. El taller era com un altre. Vaig guanyar l'ofici, el vaig fer com un altre i em defensava com un altre. Ara, si em feien anar fora, llavors ja estava llest. Tinc d'anar acotat, ja m'ho va dir el metge. Si has d'anar per aquí per allà, hauràs de canviar d'ofici. I no, no, el quefe va tenir un bon pensament i jo sempre passava al capellí. A fora, tothom hi volia anar a treballar a fora. Tots els treballadors hi volien anar. Perquè, mira, no ho sé, tu deus passar més bé. Però jo no m'ha agradat mai. Ja estant bé, ja no m'agradava. Perquè el taller ho tens tot. Ho tens tot a punt. I a fora no tens res a punt. Tot això has d'improvisar. Aquestes eines no et tallen. Allò vas de penjat per aquí i per allà. Bueno, ja va venir bé. Sí, que ha fet gairebé 50 anys de fuster, I vaig anar fent. Dintre d'això, anirem, que veiem una mica el tema del tambal. Sí, perquè vostè va Sí, estudiar música, sí. però... El tambal, allò que he dit, que ja ho he dit un camí abans de començar l'entrevista, aquell tambal, que en acabat ja el trauré, que és allà, sí, un tambal de fusta d'aquells d'abans, allò semi ball de diables, no tan gros com ball de diables, però d'aquells dobles. Cap de la golfa tocar el tambal, jo sempre tenia com una mania. Ja era a casa seva aquest Sí. tabal. I de qui era? Ja era a casa seva aquest timbal.
Sí, tota la vida. Jo el vaig trobar aquí i no, ja, ja no sé de què va venir ja ni si el tocava. En canvi, hi ha una guitarra que sí, sé que la tocava el germà de la meva àvia, que era Japerut. Sí. I aleshores jo em vaig apuntar a cantar, que m'agrada molt cantar, ara ja no tinc veu. Em vaig apuntar a la Lira Vendrellenca, que era un coro. I dins d'aquest coro hi havia una colla de grellers. Quina edat tenia vostè? Jo tenia... aviam... Una cosa que m'han fet... ...18 anys, 17 anys... Una cosa així. Sí. I dintre aquest coro hi havia uns que tocaven la gralla. Un primer, un segon i el tambal, tots tres d'aquí a Vendrell. I eren? Vaig fer un apartat d'això. Ah, molt bé. Sí, sí, això vaig fer un apartat de les gralles d'aquí a Vendrell i les gralles de fora. De llavors. Sí, sí. Sempre parlem de llavors. Sí, això era els anys 40, això, sí, diguem. Sí, els anys 40. Sí. A llavors, resulta que el tambaler que tenien treballava en un lloc on no en deixaven fer festa. I això, clar, això era un problema. Moltes vegades tenien d'anar a tocar i tenien d'anar a buscar un tambaler per aquí o per allà i perquè aquell no el deixaven fer festa i tenien d'anar a treballar. I es van cansar i van buscar un tambaler. Buscaven un que aprengués a tocar el tambal per anar a tocar amb ells. I jo, com que ja m'agradava això de tocar el tambal, em vaig apuntar. Vaig dir, jo ho vull provar. I sí, sí, i llavors van donar veus que aquí al carrer hi havia un home que tocava la gralla, que primer havia tocat el tambal i quan tocava la gralla. Aquest home ja era gran, ja si era gran, que el seu net té la meva edat. Déu-n'hi-do. Sí, som de la mateixa quinta. Sí. I llavors vaig anar, aquest home em va ensenyar a tocar el tambal. I també ensenyava a tocar la gralla amb un altre, que es deia Joan Gené, que li deien el Merenguet. Sí. Que aquell sempre va anar sol fins que es va formar una colla, que allà m'anem explicant. Qui era, bueno, qui era aquest mestre de gralla? Qui era aquest? Aquest que ensenyava... El que ensenyava, sí. Qui era? Sí, aquest era el Carlos Manyé, però es coneixia més per Carlos Arlà. Aquest havia treballat, havia anat amb els Calius. Els Calius eren uns grellers molt anomenats aquí a Vendrell, molt. I ell encara ja havia anat amb els Calius. Però els Calius encara eren més vells, encara van plegar més aviat. I llavors ell se va liar amb el Macari, amb el Macari Domingo. Amb el Joan Domingo, sí. Sí, sí. I aquest home em va ensenyar. Però com que en necessitaven, per anar a tocar, a mig sapiguem-ne, ja em van treure d'allò, de prendre'n i cap a tocar. I bueno, esclar, jo anava una mica coix amb tot això. Però jo he tingut un esperit, no he sigut mai un premiadíssim de les coses, mai. Sempre he anat nedant per allà entremig de... I he tingut molta afició amb tot. Tant amb l'ofici, per perseverància, doncs volia fer bé. Anem a ensejar i com ensejem, jo sembla que toqui davant del públic. Tinc allò, una cosa a dintre, que m'agrada fer-ho bé. I a base d'anar fent així, vam fer colla. I llavors, aquest, cap de 2 anys, el que feia de primer, que era músic, que és el que va fer aquell llibre del Carboner. Agafi, sí, ja li agafem. Aquest blanc que surt aquí. És aquest. El Jaume Vidal. Sí, Jaume Carbonell. Vidal. Sí. Aquest va sortir una orquestra aquí a Vendrell, nova, i s'hi va liar. Llavors, clar, la colla va quedar desfeta. 2 anys vam anar, poder, 2 anys, 2 anys i mig. I llavors jo em vaig enterar
que el Macari, que tenia un fill que tenia un any més que jo, que també és mort, bé, no, ja són tots morts. Sí, esclar. No trobeu cap més d'allà de la meva edat. Diguéssim, de Granyer, en aquest cas, en Valer. Hi ha el Vallès, hi vam anar a veure el Vallès. El Vallès és 6 anys més des del 15 al 41. A més, en queden dos ja que van anar del 15 al 41. Però el Vallès venia de músic. El Vallès, quan va anar a tocar, ja era més dels anys 80. I ara això parlem dels anys 50. Dels anys 50, sí. Fins al 53. Jo parlaré fins al 53 perquè és l'últim que va anar a tocar, diguéssim. En Gavot ja va quedar parat tot això, estava parat. El Vero va començar i també dels 70 per munt, doncs va quedar d'aquesta manera. Però, continuem l'explicació de la meva vida. Sí, sí. Aleshores, sí, va, això, no, ja va bé. Llavors va haver el vell Macari, el Macari Domingo, va ensenyar amb son fill una mica, perquè son fill ja tenia la mania que no volia ser primer. Ell volia fer el segon. No li anava a fer el primer. L'agradava a fer el segon. Llavors van buscar un que va voler aprendre a tocar la gralla, que en van venir dos. M'ensenyaven en dos, però n'hi ha un que ja no va sortir al carrer. Ja no hi va anar mai a tocar. Ja va plegar abans de començar ja. A veure que allò li anava gran o que no li agradava. No, clar, entres o no hi entres, aquestes coses. En canvi, l'altre sí. L'altre sí. L'altre va agafar afició i va tirar endavant. I llavors, jo vaig entrar amb aquests dos, amb el Joan Domingo, fill del Macari, i el Albert Gené Carbassó. Sí, el Carbassó, doncs, va fer coses molt maques, Carbassó. El que passa que era una mica fet a les seves i... Ja me'n recordo, jo el vaig conèixer. Sí, doncs, llavors van fer colla amb aquests tres. Però aquell Carbassó tenia un caràcter que no s'aveníem. No s'aveníem, sempre discutíem, la cosa no anava bé. Bé, què farem? Hem de fer una cosa o altra. I vam partir peres. Vam deixar córrer. Ell va anar per un cantó i nosaltres vam anar per un altre. I llavors, esclar, hi anàvem un greller, nosaltres hi anàvem un primer. I els altres ja eren grans i sí que havien fet sortides amb el Batet de la Bisbal i amb altres. Però ja no era allò de dir, tens una colla, anàvem a la Bisbal, anàvem a ensajar allà amb bicicleta. I això, a dintre hi afegiré això. Abans, antigament, diu que anàvem a peu pels pobles. Pobles. Sí, esclar, sí. No tocant, no, bastant lluny. Nosaltres no vam aconseguir això, però amb bicicleta sí, perquè vam arribar a anar a Bonastre. Que Bonastre es costa, anar a Bonastre. Per postres, aquí som, ho diré. Com vam seguir l'art de parar, vam tenir rebentón. Bueno, com ho hem de fer això? Bueno, saps què farem? Doncs anirem a Roda a arreglar el rebentón. Llavors, jo ja anava amb el tambal a l'esquena i l'altra bicicleta a la mà. Cap per Roda. I els altres dos amb una bicicleta cap per Roda. Bé, es van arreglar els rebentons, cap allà cap a Bonastre, vam anar amb el Vall de Bastons, que tenim fotografies allà, i em porto cap a casa amb bicicleta. Bé, continuem la rondalla d'allò. Llavors vam buscar, i el Joan Domingo era paleta i tenia contacte amb l'Oller. I es veu que em van parlar d'això. I l'Antoni Oller, quan li va agradar? L'Antoni Oller sabia molt de cantar, havia cantat, havia fet com de vocalista i tot, sortia dels escenaris i feia coses, ja li agradava coses. I llavors el vell Macari, son pare del Joan, me va ensenyar amb l'Oller. I mentre ensenyava amb l'Oller, ell va venir amb nosaltres. Llavors venia el vell Macari. Ja tenim fotografies.
Sí. I l'Uller aprenia de tocar. Perquè el vell Macari, el Carlos, Arlà, ja s'havia fet massa gran i no hi veia. Si no hagués sigut la vista encara que hagués seguit. Però el no veure-hi ho va deixar. I el vell Macari va dir, doncs jo també perdré. Però al passar això, amb son fill i nantros, doncs llavors venien nantros. I vam fer bastantes sortides, potser un parell d'anys. I com a Uller ja va estar que podia tocar, el 53 ja va sortir a tocar amb la colla nostra, diguéssim. Sí, això més o menys és la història dels grallers fins a arribar l'últim, perquè de l'Uller cap aquí ja no en va sortir cap més, fins que es va morir el dictador. Ja no va sortir cap altre graller jove, diguéssim. No, eh? No. N'hi havia un aquí, un allà. Hi ha una cosa que vull remarcar. Aquí a Vendrell deien que era un dels llocs que hi havia més colles de gralles, antigament. Es parlava de 18 colles. Jo em penso que poden no. Però entre Sant Vicenç i Vendrell poder sí que van ser 18 colles de gralles. Sí. I aquell arrel encara hi era. Costa. Ara no, perquè ara tot hauria de gralles i ja has perdut l'Oremus i tot, ja. Sí, bueno, tothom toca la gralla, però també costa una mica més. Bueno, i... això volia dir, sí. Aquests grallers que hi havia, com que no en sortien de joves, els vells, diguéssim, sortien a tocar esporàdicament, no massa, no hi havia, perquè aquí hi havia dues colles grosses de grallers. Hi havia dues colles de quatre, tres grallers. Abans hi havia el primer, el segon i el baix. Ara, per exemple, hi ha dos primers o tres primers, o bé, ja s'ha enredat tot això. Però doncs la colla era això, primer, segon i baix. I moltes colles, que eren més petites, primer i segon, i tambal. El baix ja no hi era. Només hi havia dues colles que feien baix. Hi havia dues colles? El meu record, quan vaig començar. Això sobre els anys 40-50? Sí. Que eren la seva colla? De 40 als 50, sí. La seva colla, i quins eren els altres? Sí. Llavors hi havia l'Estor. L'Estor. Que l'Estor... aquelles diuen que va deixar perdre l'Hisenda, diuen, per culpa de la gralla, perquè sempre és a tocar la gralla, és a tocar la gralla, i diuen, això ho diuen. I l'Estor formaven de quatre, però un era de Roda, el carnisser de Roda, l'altre era de l'Arbós, que feia de baix, i feia les inxes. El Ros de l'Arbós era un home que feia de baix, per molts de l'Estor, i feia les inxes, per tots els grallers. Sí, per comprar un inxa tenies d'anar allà. Tenies d'anar amb ell. I llavors hi havia l'altra colla de Puigpelat, el Jan de Puigpelat, que també hi havia el de Puigpelat, que feia de primer, en quant hi havia el Ros de les Cabanyes, que feia de segon, el Fideu de Vila-rodona, que feia de baix, i en acabat el tambaler, a vegades tenien el Genet de l'Aleix, de la Bisbal, a vegades tenien els de Llorenç, un de Llorenç, de Catagal Garella de Llorenç. Doncs els tambalers anaven una mica, un que també era de les Cabanyes, sí, el Ventura, que era fuster, que li faltava un tros de dit, ja me'n recordo. Sí. I com s'ho feien per assajar, aquesta gent, que eren un d'aquí i un d'allà? Avui no ho sé. O no assajaven? Sí que devien assajar. Es trobaven a la vinya o es trobaven... No ho sé com ho feien, no ho sé. Exactament no ho sé. Perquè, esclar, llavors hi havia la tercera colla, que era el Macari Domingo, el Carlos Arlà, i llavors aquest del Carreller de Llorenç, jo quan vaig començar anava amb ells, amb aquest del Macari. Anaven tots tres. Aquests anaven molt amb els castells.
com nosaltres, que anàvem molt amb els balls populars. No anàvem a tocar ball, a fer ball. Jo me'n recordo que quan vaig començar vam anar a 3 dies a Carnaval, a fer Carnaval. A on? No tocàvem res, a on, anàvem a Carnaval. A Can Cartró, a Cal Avi. Això és baixes a la Granada, amb el tren, perquè esclar, llavors ho fèiem tot amb el tren. Vam baixar a la Granada i amb un carro es van prendre cap dins la muntanya. Sí. I l'últim dia, quan vam acabar el ball de nit, després del ball de nit, un ressopó... Van anar a Carnaval a tocar ball, eh? A tocar per ball. Sí, bé, tocàvem balls, sí, tocàvem balls. Feia rai, però tocàvem. I llavors aquests puestos, aquests pobles, tenien un piano benúbio. I aquest ball es feia de la següent manera, un ball de piano benúbio i un ball amb les gralles. I anaves fent. I 3 dies. Si es podies reposar, eh? Sí, sí. I anàvem 3 dies, perquè això va venir perquè el que es va llogar, i tenia una finca, em sembla, per allà, el tenia coneguts i bueno, va encarcar la cosa. Jo hi vaig anar un any. Aquest que no hi podia anar, que era el Peces. El Peces era el que Peces, no el deixava plegar. I va anar el primer any, sí. Sí. I jo hi vaig anar el segon any. Encara no hi havia llum al carrer. Oh, cony, és que parlem d'un temps. Clar. Els carrers encara no hi havia llum. Hi havia cada clot i cada allò a la nit, com sorties que anaves a dormir, escolta, la feina que hi havia. Sí. I llavors, això, que veurem, aquest d'allò, aquesta mica de capítol de la gralla. I llavors, a Muller, vam formar colla el 53. I jo, fins que vaig plegar, vaig anar amb la mateixa colla. Tots tres, teníem les nostres diferències i les nostres coses, també discutíem, però a l'hora de la veritat sempre hi vam ser. Amb l'Uller i... Amb l'Uller, el Macari... I el Macari... El Joan Domingo. El Joan Domingo. El Joan Domingo. No, el Macari havia plegat llavors. Sí, el Macari sí, vell sí, havia sí, plegat. Sí. Com l'Uller va saber, llavors el vell Macari es va retirar, eh? I el velló, i l'Uller va suprim bé. Ho vam fer... anar fent. Ni molt malament ni molt bé. Molt bé no hi va sortir mai, però bé. L'Albert Gené, sabia més. Aquell, si hagués tingut ganes de fotre-li vinga i dale, i dale, hi era sortit un grallaràs. Sí. Però bé, els caràcters són d'aquesta manera i va anar així. I llavors, doncs, ara explicaré el final, del modo que vaig acabar jo. Bueno, coses n'han passat, diguéssim, Diu que en aquesta època tocàveu bàsicament amb balls populars, eh? Sí, generalment amb balls populars. Sí, com ara, sí, sí, amb ball de bastons... Per exemple, anàvem a Vilafranca i ja sempre anàvem amb un ball de cerculets. Cerculets. Anàvem a Sitges, ja sempre anàvem, al final, eh? Ja sempre anàvem amb el ball de la Moixiganga. Sempre. Com els de Puigpelat, a Sitges, anaven amb els gegants. Aquells els hi venia de primera, perquè els hi anava bé anar a prendre cafè, la copeta, dos balls dels gegants, dels joves, com que pesen tant, i d'allò no sortien, no anaven per aquí, per allà, com els altres balls. En canvi, el Moixiganga és llarga. Ball de bastons i ball de la Moixiganga, que gent jove amagant, escolta, tot aquell munt de xalets de Sitges, allò era com no entender tot allò. Anàvem després del Castell de Foc, tiraven el Castell de Foc, i com s'acabava el Castell de Foc, tots els balls, fins allà al Calipolis. Fins al Calipolis. I en acabat, anàvem a ballar a Terra Mar, a peu, que hi ha mitja hora. A peu, ja. Mitja hora cap allà, espera't que en toqui, balla i cap aquí. I a les 7 del matí ja tenies de llevar a fer matinades. A fer la matinal. O cul. No les matinades, la matinal. La matinal, la matinal. La matinal. Em coneixes ja? Sí, sí. M'agradaria, és la cosa que m'agradaria més veure, la matinal. La matinal, cony, porteu-me sí. Aquest any. Home. Sí, sí, a vegades no parlem, però com arriba l'hora no hi anem. No, és molt diferent. Sí. Oh, clar que és perquè diferent. Els balls es barregen d'un a un altre, i amb les faixes, sí. Amunt i avall, i corre d'aquí cap... Bé, és un espectacle, allò.
i totes les gralles juntes... Deixen ballar aquella, la gent aquelles, que saben ballar, encara que no siguin... Aquelles carreteles que surten, que tenen flors per la gent, tota la gent surt en els balcons, allà surt tothom. És molt maco. Ara no ho sé, perquè està fa tants bueno, anys. Però llavors hi ha un espectacle a Sitges. I a Sitges i Vilafranca eren els dos puestos que llogaven totes les gralles, totes. Tots els grallers. L'any que va passar això amb mi, que era l'agost, em van venir amb un taxi a buscar-me aquí a casa. Amb un taxi van venir. Dic, no, no vindré. No vindré perquè encara estic enremiat d'això, porto dintre. I no sé, no sé què passaria. Vaig dir que no tocaria perquè de moment no vull tocar. I per on corríeu, bàsicament? Pel carrer, eh? Pel carrer, ja ho sé, però... Sitges, Vilafranca... On t'anàvem? Sí, on t'anàvem? Doncs mira, a Vilafranca, a Sitges, això ja, sempre... A Sant Oliva, veus allà no amb bicicleta, Sant Oliva, sí. A Sant Oliva també anàvem sempre, anàvem a l'Arbós, en Gavat, com que anàvem amb els castells, les colles de castells sempre necessitaven. Tocàvem bastant. Amb els nens? Amb els castells. O amb altres colles? Amb totes les colles. Amb totes les colles. Jo? Vaig inaugurar la colla Vella de Valls, que va sortir l'any 47, ja tinc una llibreta allà, el recordatori, l'any 47 per Sant Antoni dels Rucs. I van sortir, i vam anar el dia abans, perquè ells van fer com una, no la presentació oficial, van fer castells a dintre d'una sala de ball, una sala de ball que anaven molta gent a ballar, i ells van fer els castells allà dins de la nit. I l'endemà no sé si en van fer cap al carrer, penso que no, ves? Jo diria que no. Allí me'n va passar una, de més bona. Amb aquesta sortida, sí, expliqui, sí. Sí, sí. Resulta que, bé, una cosa me'n vaig a l'altra, però és igual, oi? No, és igual, sí, sí. Resulta que jo tinc dificultats per dormir. Jo m'interessa dormir. No anar a dormir qui sap l'hora i l'endemà tinc de llevar de matí i tot això. Jo si puc anar a dormir, vaig a dormir. I com que això, que vam fer els castells, en una sala, hi havia el cafè, vam anar a dormir al bou. Al bou encara només tenien aquell bou de Valls, de dins del poble, que van fer aquella masia i tot allò. Això ja és una altra història, sí. I com vam arribar, vam anar amb el tren, i com vam arribar es van ensenyar l'habitació que teníem d'anar a dormir. I aquesta habitació era una habitació que amb una habitació hi havia un llit de matrimoni i en una altra habitació petita hi havia un llit petit. Jo vaig dir, cony, si puc dormir aquest llit petit millor, perquè doncs el dormir em va més bé. Jo, home, sé, nosaltres estem acostumats amb la guerra, tots dos veiem, perquè un tenia 6 anys més que jo i l'altre en tenia 8. El Jaume en tenia 8 més que jo. Jo el torn, aquí de 41, 6 anys. I, bé, ho vam quedar així. I llavors ells van quedar allà al cafè a xerrar i per allà, i saps què? Dic, jo me'n vaig a dormir. Ja vindreu, com que jo dormo a part. Bé, anem cap a d'allò i a mi s'ajunta un home que no era de Valls, que era d'un poble d'allà a la vora que va venir a fer castells, i així un home vell ja, a fer castells amb els de Valls. I em diu, jo també vindré, nen. També vull anar a dormir al bou i vindré. Arriba allà, no hi ha habitacions. Diu, no, ho sento, però no hi ha habitació, no podeu dormir. Ma, què he de fer, doncs, jo? Com un toll d'anar, llavors, que aquí que allà. I llavors et diu a mi, que et faria res que vingui a dormir amb tu. Hòstia, no volia dormir amb el matrimoni i vaig de carregar aquest home. Bé, no vaig gosar, bé, jo jove, què tenia de fer? Cap dalt, a dormir. Es fot a roncar... El llit petit. No, escolta, em va agafar un nerviós, i em va llevar.
Em vaig llevar i em vaig anar cap baix. I quan van arribar els grallers, van arribar els altres grallers, com que hi fots aquí? I els hi vaig explicar. Dic, mira, passa això. Diu, bueno, home, puja cap dalt. Tres a bullir, llavors. Està bé. Allò de novato. Bueno, doncs anem... Parem un moment, fem sí. Una mitja part i si ens agafem aire, continuem, sí, sí, continuem. Endavant, sí. Des del carrer de Sant Francesc fins a l'Ajuntament es fan les matinades. I com s'arriba allà al cap de la vila, em sembla que allí tots toquen un castell. Toquen, sí. I com s'arriba a l'Ajuntament, es toca un castell. I cap a dinar. I estàs dinant, ja venen els balls, ja els sents allà fora, que trinquen els d'allò, els picarols. Ara, clar, tot això és diferent. Llavors, el que anava a tocar, nosaltres també s'hi trobàvem amb això. Tocaves perquè t'agradava, però també tocaves perquè cobraves una mica més. Sempre es cobrava una mica més que pas que vas treballant. I sorties, i menjaves en un lloc diferent, pels pobles petits anaves per les cases, que et donaven massa llavors de menjar. Llavors era massa, perquè la festa major, ja, dels pobles petits, era d'una manera de fer força menjar i tenir força gent, i músic, i a la casa seva, i tot com un d'allò. Sí. Tot plegat, doncs, diguéssim. No era tan sols perquè t'agradava. També t'agradava, perquè t'ha d'agradar això. Si no t'agrada, no. Perquè has d'estar al peu del canó. Allí a Vilafranca anàvem a menjar i dormir allà calquel, que estava malament de fer por, i les campanes allà sobre, les 6 del matí, ja, bom, bom, bom. Però bé, érem molt joves. I com ets jove s'aguanta tot, i ara com ets gran ja trobes tot un munt de... Clar. Bé, i de concerts en feien? Concerts de ràdio n'hi havia? No, ara els fem els concerts. Ara sí que en fem de concerts. Sí. Llavors, bueno, jo no diré que aquestes colles velles, aquestes dues colles de quatre, que ja van quatre, que ja podien fer... Ja els balls ja es toquen d'una altra manera, i en gralla llarga, generalment es tocava molt en gralla curta llavors. Això de la gralla llarga va venir ara, més cap aquí. Llavors era tota la gralla seca. I esclar, amb una gralla seca has de tirar molt amunt, perquè les notes de baix no hi ha, i tot això és un inconvenient, tot això per fer ball. Ara, el ball que tocaven eren els gegants. Els gegants tocaven ball, però bé, tocaven 3 o 4 balls i prou. A 3 o 4 balls anàvem passant. Sí. I els gegants, això que deia del d'allò, que també n'hi ha una de molt bona, eh? Això que deia dels de Puigpelat. Els de Puigpelat, sí. Els agradava això. Hi havia una copeta, i anar xerrant allí, dos balls. O després de dinar a fer una mica de concert, era el seu. I un any, que poder va ser que ja hi havia grallers de Sitges, i anaven els de Sitges amb el ball, amb els gegants. Mm. Perquè semblava que els gegants vestia més tot això. I amb els de Puigpelat els van fer anar amb els nens del Vendrell. I ja se sap, ja se sabia, que després de dinar, anaven pels xalets a fer calés, i aquests de Puigpelat, acostumats allà al cafè, anar fent el cafè d'allò, i van a un casteller, diu, bueno, ep, va, que hem de marxar, que hem d'anar a fer castells, pels puestos. I aquell, ja de Puigpelat se'l mira, diu, i qui t'ho ha dit, això? Com diu el Juli Verne, m'ho ha dit. Que era el cap de colla, de la colla. Sant Juli Verne. El Juli Verne, cago en el Déu, que el va parir. Diu, com arribi a casa, l'arrencaré tot, el Juli Verne. Perquè aquestes tots eren pagesos. Tots eren pagesos. Perquè això que... Com arribi a casa, l'arrencaré tot, diu el Juli Verne.
això que es diu, que abans la feina de graller era una feina com de bohèmia. Això és veritat, això? O sigui, era una vida... Els grallers eren una mica gent, una mica bohèmia. També una es deia dels músics, això. Bueno, sí, i músics, sí, bueno, clar. Músics també. Sí, sí, músics també. Però... Perquè els músics, jo em pensava que era un ofici, que com anàvem en un poble em feien cas la gent. No. No. No, no tenien el tracte que em semblaven a mi, doncs. Els grallers eren els grallers, però els músics jo em pensava que se respectaven més. Perquè jo he vist a dormir músics dalt d'una golfa, sense finestres, només els forços així, eh? I parar llits allí i dormir allí. No he vist jo. I els grallers vol dir que no els consideraven tant com a músics? Home... No massa. No massa. Però jo em pensava que el músic era com un senyor dels dies, de la música. Eh? I no, també hi havia feina. Bé, bueno, ara farem una pausa. Ara fem una pausa. Ara fem una pausa? Sí. Fem una pausa. M'he deixat de dir... Hi havia això, anava a replegar. M'he deixat de dir que l'Albert... Carrasó. Sí, quan va plegar de Nantros, llavors el va agafar l'Astor. Perquè l'Astor, els altres, podrem més grans i ja no tenim ganes d'anar pel món. I l'Astor, fins a última hora, va anar ell, era la seva vida. La seva vida de l'Astor era a tocar. L'últim any que va anar a Sitges, em va dir, com anàvem cap allà, em va dir, diu, ve cap allà amb mi, diu, tinc diarrea. Diu, però he portat paper. I cap a tocar, no va tocar res. No va poder tocar. Però allò, aquella il·lusió, aquella cosa, que fins a última hora va anar pel d'allò. I llavors l'Astor va fer colla amb el verd. Sí. I aquest any que va passar això, amb l'Astor, diguéssim, l'Albert, perquè allà et canvien d'allò, no vas amb la mateixa colla a vegades. A vegades els hi convé treure aquest graller d'aquí, fer-lo anar amb una altra cosa, abans balls, entens? Per comptes de ser tres, dos eren dos, i si convenia un cada ball, i la Franca encara més. I llavors vam quedar al Carbassó de sols. Va donar aquesta casualitat, que van quedar sols, que l'Astor no hi era. I al migdia, com ja estàvem llestos, que ja anàvem a dinar, es venen a trobar, hi havia uns gegants, no sé si hi havia una concentració de gegants, poder, uns gegants de Terrassa, lleugers, i sabien demanar, allò era terrible. Però amb el plat feien els quartos que volien. I es venen a trobar i diu, mireu, ara, si per comptes d'anar a dinar, fem tot això d'aquí, que està ple de gent, estava així, de gent assentats en aquelles taules de la Ribera, tot allò d'allà, diu, escolta, aquí trobarem diners de tot arreu. I sí, per comptes d'anar a dinar, a treballar. I el Carbassó se'n va fotre un fart, se'n va fotre tots sols. Però avui vam cobrar més. Diu, llavors vols que veniu a la part. Avui vam cobrar més d'allí que passa de l'Ajuntament. Sí. Era un llevat de taula sense taula. Convenia a fer el que es venia de ser, però tenia com a mandrota de tocar. I en sabia, el punyetero, perquè en sabia, tenia una cosa dolça. Exacte. Aquesta cosa dolça que ara ja no es troba gaire, eh? No tant. Bueno, ara també s'ha tornat bastant, però ara ja la gralla llarga s'explota bastant i sí, ja se'n fan de coses, ja. Sí, home, hi ha grallers que... Aquest també és un dels bons, eh? No, n'hi ha de bons. És bon, aquest és bo per la forca i pel rampí. Aquest és bo per tot. Sí, en sap. Però, afició com ell,
no en trobes cap. I això, això és el que fa, fa tirar endavant. A més, una cosa és saber-ne, però si no tens afició, allò pràcticament no serveix. En canvi, ell li tocaria sempre. Ara anem tots tres, ell sol, amb dos tambals, i escolta, ull, i avui va acabar els quartos, però bé. Perquè ahir vam anar a la residència de dalt. I a la residència de dalt, com que hi ha tanta gent, i es queden a sopar tots, esclar, els hi han de donar les pastilles, els hi han de donar això, els hi han de donar allò, i ell encara treballa, no pot venir més aviat, quan va venir, escolta, els hi van fotre rats, i última hora, aquests morros, escolta, ja no sé on tenen. Sí, però aguanta. Bueno, és jove, home. Bé, on som ara? Som als 50... Sí, encara no he acabat d'explicar una cosa que volia explicar. Això, vinga, doncs, expliqui. Vinga, encara vindrà això de França. Sí, això també. Bueno, ara sí, clar, ja de veure una cosa. Doncs begui, sí. No, aquí no, ja. No, com vulgui. Digue'm. La guerra em va fer com un tall. Poder és perquè va morir el meu pare, també. No ho sé, abans de la guerra, poques coses es podia explicar. N'hi ha de la meva edat i més joves que expliquen coses d'abans de la guerra. Jo, no sé, que jugàvem perquè el torrent, perquè era el nostre camp de batalla, però doncs no... En canvi de la guerra cap aquí, sí, llavors com, ja... Com eren les festes aquí al Vendrell i per aquí al Penedès, quan vostè era canalla? Festa major... Com eren canalla, era molt senzill tot. Tot el dia, sí, el sistema nostre, en el col·legi, i sortint del col·legi passàvem més temps al torrent que a casa. Aquest torrent, tot el Vendrell, però tota la canalla, uns més avall, altres més amunt, altres aquí, a jugar. I... Com que els joguets eren pedres i trossos de totxos i trossets que llançaven, anaven a buscar llates de sardines i... Et vist haver tret això? Ara es té tantes coses. I les festes, el que era la festa major, la Fira Santa Teresa, tot això, com, què era, com es vivia? La Pasqua? Es vivia molt intensament. Sant Joan? Es vivia molt intensament. Jo ja agafava el programa, ja me'l repassava i avui fan això, avui fan allò, i com jo, tots així. Sí, les festes es vivien molt, sí. I les festes sempre s'han viscut. Jo dic, hi ha un llibre que diu que Catalunya és una festa. Sí. El títol. Sí, sí. Sí. I vull que sí. Perquè com passa aquella festa, i mires bé amb el calendari, que és més mes ara, si tot aquest mes no hi ha de festes. T'agrada que hi hagi festes. És maco. I a vegades penses... Amb els problemes que hi ha i tantes coses que passen i tot això, i tenir un mort d'anar a una festa, no, és que convé. Convé fer festes. I per això es fan, o si no ja s'haurien anul·lat, perquè és un gasto d'arriba, però ja miren que aquell gasto entri per una altra banda, ja es mira, perquè... I sí, festes de barri, de tot. Nosaltres encara fem sopar al carrer, jo encara guardo baix 8 cavallets i portes velles per poder parar una taula que som 50 i pico. Per la festa de barri? Per la festa del barri. Com en deien? Que eren lluminàries, en deien, o com en deien? Com en deia de la festa del barri? De la festa del barri? El pa beneit. La festa del pa beneit. El pa beneit. Que surten amb les parelles amb la coca i llavors beneixen la coca. I això ja ho feia abans de la guerra, diguéssim, eh? Sí, em sembla que sí. Ja dic jo, abans de la guerra, estic una mica... No puc assegurar res. Em penso que sí, sí, almenys em sembla que hi ha programes. La meva àvia ja era, que la seva mare ja anava. Ah, veus? Sí. Però és una festa simpàtica, és bonica, està bé. Ara s'ha esgavellat una mica, una cosa que s'ha esgavellat. Com anàvem sempre al davant del pa beneit. Els gallets. I fan el toc de processó, un toc que quasi es perd,
Quasi es perd. Ell és l'únic que ho manté bastant i encara els hi fa tocar. Perquè el toc de processó vol dir començar a tocar i no parar mai. Mm-hmm. El tombal no para mai i les gralles van fer la seva... Bueno, això són les matinades. Llavors ens varen i estan un munt de compassos pel timbal. El timbal no reposa. Sempre sents aquella cosa. I en canvi ara, passos dobles. Van parats. Passes per allà i vas mut. I el processó no pares mai. Com les matinades. Les matinades també és això. El timbal no para mai. I la música fa el seu tros, tres o quatre compassos d'espera, torna a fer un altre tros, i torna a fer un altre tros, però el timbal sempre fa el mateix. Hauria de cobrar més el timbal. Sí, doncs això es feia amb els d'allò, amb el pa beneit. Amb el pa beneit. Sí, i el pa beneit, llavors, la canalla petita no hi anaven. Els que anaven, ja, com aquell que diu, avui anaven ja a la parella sola. I ara cotxets, les mares, hi ha un tumulto de gent que fan malbé aquella línia tan bonica que feia. Aquelles mames fan goig, home. Sí, sí. Bé. Perquè era maco llavors. Mm-hmm. Molt bé. Bé, doncs... Dic-li per un moment que has de dinar les dones embarassades, perquè encara que se sap que és nen i nena, ja ho... Bé. Vinga, doncs som-hi, no sé... Sí, sí, aquell tros que m'he deixat. Ah, exacte. Referent a que hi havia pocs grallers, el dia que va sortir la colla vella, que era el 47, jo vaig anar a tocar amb el Jaume Carboner i el Tom de la Gralla. El 48, cap al 49, que va sortir la de Vilafranca, jo vaig anar a tocar amb el Bert Gené Carbassó. Que aquesta sortida, ja hi he explicat la de Valls, sí. Explicaré aquesta. Mm. Aquesta hi van anar al migdia a fer castells. No sé què, de Ses Garrigues, em sembla que és. Sant Cugat. Sant Cugat de Ses Garrigues, és a vora Vilafranca, això. Sí. Amb un camió d'un que era casteller, va carregar la colla de castellers de Vilafranca, els pocs que anaven, i se'n van anar a fer castells a Sant Cugat. I com van acabar de fer castells, cada un a treballar a la tarda. La primera sortida va ser així. Fent festa per anar a fer castells. No van fer de festa. Només van anar allà, van fer castells i cap a casa. Nosaltres hi vam quedar perquè llavors el Vendrell i Vilafranca eren molt amics. I el Rossell, que era aquell propietari, que va ser el cunyat, m'ho va engegar, això, clar. Aquell... amb el Jan Julibert, que va portar un terç i dues canalles o tres per poder fer castells, perquè clar, quan surts, esclar, de canalla no en tens. De canalla no n'hi ha. La gent li va dir, són els grans i la canalla encara no en saben. I va portar dues o tres canalles, el Jan i nosaltres dos, el Carbassó i jo, que vam anar a tocar, ens vam quedar a dinar. Que per cert van fotre un dinar, el 48 encara bolles passava gana llavors, eh? Ojo amb això. Ens van fotre un dinar... tota la vida em vas recordar. Ja vam anar allà a la Rambla petita, no aquella Rambla gran, no saps en francès.
aquella, la rampa que hi ha al costat del galló de la carretera. La carretera. Aquella rampleta que hi ha sí. Allí, un restaurant que hi havia allí, dalt amb un d'allò, amb un altillo, ja me'n recordo. Sí. També vam anar a l'Arbós, inauguració de l'Arbós, que ja hi vam anar amb el Jan Macari i a l'Uller, amb els de l'Arbós. I també vam anar a inauguració a Sant... Ajudeu-m'ho a dir. Aquell que hi ha un poble a Barcelona, que és com una barriada. Santa Coloma de... Santa Coloma de Gramenet? Santa Coloma de... Gramenet? No. Sí, ja? Santa Coloma de Gramenet? De Gramenet, això. Sí. Santa Coloma de Gramenet, hi va haver una colla. I va anar a viure un de Tarragona, que anava amb la colla de Tarragona i va organitzar una colla. I allí era? Hi vaig anar. Cap a quin any, això? Cap a quin any? Això... Més o menys, Devia ser dels 53 en amunt, perquè la primera vegada hi vam anar amb el vell Macari i el Xicot. I la segona ja hi vam anar amb el Muller, el 53, 54. Més o menys una feixa així. Que no va tirar endavant aquesta colla, van plegar. Yeah. Però van sortir uns quants anys. Sí, doncs amb quatre colles hi vaig anar i sempre en diferents guerrillers. Això volia dir que no n'hi havia. Ja. Sí, volia explicar això. Molt bé. Quan la... També, mentrestant, no sé si ja, sí, amb aquests anys ha tocat amb els Diables, també. Bueno, sí. Jo vaig començar amb els Diables. Ah, ja va començar amb els sí, Diables. Sí, jo vaig començar a tocar el tambal amb els Diables. Expliqui. I vaig anar dos anys. Però l'any, el segon any, ja no hi volia anar amb els Diables. Perquè el segon any ja ens deixava per anar amb les gralles. Així és la primera vegada que va sortir al públic per tocar el tambal amb els Diables d'aquí a Vendrell. Quins anys? Quan devia ser el 40, el 44. Que van sortir dos anys, el 44 i 45, i llavors van plegar. Els Diables sortien, però plegaven de seguida. Hi havia un munt de colles de Diables. No eren eficaços i no es anava enlloc, només aquí a Vendrella, Van intentar d'anar a Vilanova i no es van voler. Diu que feien por a la canalla, llavors. I ara la canalla fan por més gran. Sí. I anava no, vostè sol de timbal o hi havia més no, timbal? No, n'hi havia dos. N'hi havia dos? Érem dos. Érem dos. Sí. No va ballar bastons, també? I llavors, què diu? Si va ballar bastons. Amb els bastons? Ball de bastons, ball de bastons. El ball de bastons no. No? A tocar sí, que hi havia anat, amb el ball de bastons. Sí. Aquí a Vendrell, a Sant Salvador hi vam anar. I el Carbassó encara era d'allò. Carbassó encara tocava, ballava el ball de bastons. Ah, era el sí, Carbassó que ballava. Sí. Encara... Està bé. I primer va anar al ball de bastons. I hi ha una fotografia, i som allí. Sí. Molt bé, doncs vinga, anem tirant endavant. Endavant. Ara dintre del Muller, doncs, vam fer un munt de sortides. Vam anar a Castelló de la Plana, vam anar a Bilbao. Carai. Sí, a Bilbao hi vam ser 3 dies. 3 dies o 4. Aquí, sols? No, a Castelló jo he anat 2 vegades. Primer hi vaig anar amb el ball de bastons de Sitges, Hi ha fotografies allà. I en acabat hi vam anar amb els castells. Amb els castells. Sí. Vam anar... Sí, vam anar a la plaça de Braus, a la plaça de Toros, a ballar, i llavors, després d'anar-nos, vam veure aquesta, la policia armada de Barcelona, aquells cavalls, que van en cavall, a foten aquells dibuixos, allò ho vaig veure. Ho vaig veure a Castelló i a Barcelona, a la plaça també de Plaça de Toros, no les Arenes, no, l'altra. La Monumental. La Monumental, sí. Sí. I
Bueno, després... Sí, expliqui'm això... Al final... Tot el tema final, aquest de... Sí. De l'anada a França, sí, l'anada a Prada... Bueno, aquí va passar que em van demanar el tambal per anar a tocar. Un que tenia d'anar a tocar i no tenia tambal. I em van demanar el tambal, jo vaig deixar el tambal. Feia res de deixar-lo. Vaig deixar el tambal, me'l van tornar i resulta que no em van tornar al correig de penjar el tambal. No el van tornar. I vaig dir, cony, que ha passat això? Cony! Ah, el tambal, com que va tapat, va dir, el correig el poses dintre. Primer no em vaig donar compte, abat no hi era. Bé, bueno, no hi és, doncs no hi és. Bueno, s'ha perdut. I llavors jo em tenia de fer un. I no el feia. I ensejàvem per anar a França. Però a França resulta que l'Oller tenia de venir a França, però a fer el Pilar de Cinc. Tenia de ser el Pilaner. I clar, si era el Pilaner no podia ser Graller. I llavors va venir el Carbassó, el Graller. Sí. Això ho va llogar el seu germà, això d'anar a França? Això d'anar a França ho va llogar tot ell. El Jean Julibert també el va ajudar i el van amenaçar per tot arreu i bueno, no van poder sortir i vam anar a França. Vam anar a França. Amb els nens. I llavors, esclar, hi va haver una mala entesa amb això. Nosaltres, mon germà va tenir una mica de picardia i va dir, si només fem un cotxe per anar a França, la gent potser no vindran. I llavors vam dir, per què no vindrem dos dies i fem una mica d'excursió per la Costa Brava, que llavors ja es començava a anar cap a la Costa Brava i deien que era tan maco i tot allò. I vam pujar amunt fins a Figueres, i llavors ens vam quedar a dormir a Figueres. I llavors aquí a Vendrell hi va haver uns que hi van anar particular, que ja eren allà, i l'ordre era d'aquestos que ja eren allà, un cotxe particular, aquestos tenien d'aclarir la cosa per l'endemà, per anar a veure el Casals. I nosaltres volíem anar a veure el Casals. I a la nit anar a veure el concert i després del concert fer-li el Pilar. Això era el castellà. I allà, com van saber que hi teníem d'anar, ja aquells no van dir res. No es van dir res, nosaltres. Nosaltres érem de dormir a Figueres. Perquè tenien de telefonar a Figueres i de dir, mira, faran això, doncs. I no van dir res. I m'ho anava a dir, si s'han d'estar tot el dia, allà a Prades, quan no hi ha res. I hem acabat fins al vespre que anirem d'allò, que anirem a concert, i en quan farem el Pilar, doncs anem a Perpinyà, el dematí. I per comptes d'anar a cap a Prades, vam anar a cap a Perpinyà. I aquells d'allà es pensaven que ja aniríem a Prades i allà organitzaríem la cosa que ja tenien pensada. Bé, no es van entendre. Resultat, que aquells esperaven que anessin i nosaltres no hi érem, tots sopaven per allà per Perpinyà. Com vam organitzar la colla, que va venir un amb el cotxe cap allà a veure què passava, llavors va telefonar allà a l'hotel de Figueres, em sembla a l'hotel d'Espanya, i li van dir, oh, no sé, són els Perpinyà, com ho hem de fer? Llavors van venir a buscar allà, però ja el Casals ja havia marxat. El Casals tenia de descansar perquè a la nit tenia de tocar, i ja va marxar. Llavors ja es va enredar tot això. Llavors, doncs, això, aquell correig, jo no em vaig fer cap més. I per ensejar, me'l penjava aquí amb el cinturon, penjat aquí, que també anava bé. Això va ser un descuit meu, també. No tota la culpa va ser dels altres. Però bé, en aquell moment, va pagar els altres, va pagar jo. I ara... Com es va? Cap a França. Érem a França, allò. El viatge. Se'l va penjar. Es va penjar el tambal aquí, allà a França. Ah, sí, sí, a veure, això de França. Ja havíeu tornat de Perpinyà cap a Prades. Sí. Som a Prades, ara.
Exacte. Bé. Sí. Llavors, es vam quedar a dinar allà, vam posar el dinar en altres. No era com ara, que pots anar de restaurant. A França encara menys. Es vam posar el dinar, vam anar per a Prades, allà en un riu que hi ha, i vam dinar cadascú al seu d'allò. I llavors a la tarda van agafar la mania d'anar a veure Casals allà a Molits. Molits les banys, bé que ells, una mica més amunt de Prades, dins la muntanya. I llavors doncs, uns quants volien anar-hi. I es va com a mig revolucionar tot allò. El sabia que aquells hi volien anar, els altres també, també, a última hora vam anar amb l'autocar. Tots els van cap allà. Però no es va poder visitar el Casals. Perquè el Casals, el va sortir la Marta, i va dir, diu, no, ara en aquesta hora ell descansa, i com descansa no es pot d'allò. Perquè a la nit, doncs, bueno, va fer excuses, oi? I no es va visitar. I llavors vam haver de refiar tot per la nit. Vam anar a concert, que es va agradar molt, i sortint de concert, doncs teníem de jugar les matinades fins al mig d'aquella plaça que hi ha, i allà fer-li un castell. Jo vaig sortir, em poso el tambal, jo he posat amb el tambal, em cau a terra i se'm parteix la pell. Em va agafar una cosa. Mira, el vaig agafar, tant que pesa, i vaig fer pam, pam, a terra. I allí va quedar. I vaig dir, no t'ho faré més. I aquell tambal ja no el vaig veure més jo. No ho vaig veure més. Ja ho van prendre els altres, ja. Amb un germà o no sé qui va ser, que el va recollir. I a mi van anar allà amb un barman mentre feien llavors a les galles, soles. Jo miro amb el castell i les matinades es mort si no tenia tambal. I com s'ho van... Serveix més un tambal que el que fas una galla. I com s'ho van fer per tocar sense tambal? Oh, doncs mira, van fer el molt com a poquet. Van haver de fer gralles soles. Sí. I bueno, llavors cap a casa. Hasta les masses vaig trencar. Perquè allò ja tinc cop de gènit. Ara no. Ara ja s'ha acabat allò. Però llavors sí. Ja ho havia fet amb moltes coses, això. No cal, ho vaig fer amb un rellotge. Un rellotge que no anava bé. No em anava bé, aquell rellotge. No em anava bé. Contra la paret! I vaig fer rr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 
hi ha un acudit d'això, que és molt bo, està molt ben buscat. Un que diu un roig d'això de butxaca, molt maco. I cony, se li esgapallava, no li anava bé, no anava allò, no anava. I posava l'hora i tornava a marxar de l'hora. I última hora el agafa i bum, fot contra una porta i de dins se sent una veu que diu, ja va! Diu, la mare que el va parir, diu, ara va. Sí. Està bé. Bé, de resultes d'això ja no va tocar més. Això es va acabar d'aquesta manera. Es va acabar així, això. I resultat d'això, que ja no vaig tenir més colla. I això era l'any... Això era l'any 64. 64, eh? El 64, llavors el 66 hi van anar els altres. Sí. I jo de colla ja no en vaig tenir més. I al final també vaig tocar, teníem una colla que en deia la penya dels fars, anàvem a fer dinars i preníem les gralles. Com que el Macari i el Guller també ho eren d'aquesta penya, doncs preníem les gralles i tocàvem. Matinades al dematí, i en acabat de dinar feia una mica de concert, es va acabar d'aquesta manera. I cada vegada anàvem a menys, perquè el... No vols anar pas al vàter? He tancat aquí, per què? Bueno. Passa una ira, eh? I llavors va venir el següent, el que diu aquest home d'aquí, que jo en tinc la culpa. Expliqui, expliqui. O ell.
ell va provar de... és massa gran, ha començat massa gran, això sempre li dic jo. Aquestes muñeques, això, s'ha dormit, això, i s'ha de desvetllar de jove. I és el que li falta. Que això ho té trebat. Va bé, no sortim, perquè no en sortim, però a l'hora d'aquell redoble que surt sol, això ha de forçar. I esclar, hi ha més feina. Però el ritme hi vaig, no? Sí, sí, almenys... Si no anessis a compàs, el ritme llavors no pots tirar endavant. Això és el que faltava amb els que no sabien solfa. Que els hi faltava aquell compàs. El carboner, aquest, sempre hi tenia la mania amb això. Perquè era músic. Això, el compàs. Perquè ell va posar compàs al toc de castells, dels tambals, ell ho va fer, perquè cada un tocava la seva manera. I tot un munt de colles tocava el castell, ell en deia com un safreig de granotes. No sortia allò. En canvi ell va posar el compàs. I ara tots toquen el mateix compàs. I no falla. I la gralla entra allà on t'ha d'entrar. I abans les gralles entraven i llavors el tambal tenies d'anar a buscar el ritme allà on sigui. I ell ho va fer, això. I... Per aquí com va tornar? I ara, doncs, conya, li disfruto jo. Per culpa meva. Cada dimarts ensegem a casa seva. I el dia que no ensegem a casa seva, anem allà a l'audiència. També vam anar a tocar un dia amb el net d'aquest del Carlos Arlà. Vam anar a casa seva a veure'l i vam prendre les gralles. Son pare, que també no es pot moure de casa seva, ahir li va dir a sa mare, que ara vindrem a veure el Josep Maria. Anem allà i fem una mica de tertúlia. Perquè, i li toquem. Sí, toquem. Sí, no es costa gaire tocar. No costa gaire. I a l'escola de música, Ah, bé, no, sí. Sí, m'ho havia deixat, és veritat. Veus? Va bé tenir el... No, clar. El menor, sí. Llavors, nosaltres sempre anem tots tres. I un dia a l'any, ja fa 4 anys que ho fem, anem allà a l'escola de música i fem una tocada pels amics. No un concert. No en volem fer de concert. Una tocada pels amics. Com si fóssim en un cafè. Seiem una mica a part, però a l'altura de la gent. De la gent. Sí. I allí toquem tot aquell repertori que sabem. I ells ho aprecien, La gent ho aprecia. Sí, I estàs allí, i doncs si un o altre vol dir alguna cosa, o... I ell també fa les explicacions. I què li sembla al món graller avui dia? El món graller, a mi em sembla molt bé. Allò d'abans no es pot elevar mai, allò. Vam fer unes coses que semblava impossible de fer i ho fèiem, però no és aquesta la qüestió. La qüestió és que se'n sàpiga, s'ha avançat molt, la gralla s'ha posat dintre un altre instrument com un altre, té la mateixa categoria, treuen unes notes i uns alts i uns baixos que escolta, jo, això és molt difícil de fer, Un dia vaig dir amb un graller, dic, i com és que no te baixa? Diu, si m'abaixo, llavors no vaig a to. Diu, marxo de to. Va costar molt baixar, com si fos una uva, La tenora, la baixen i... Allò es veu que és el que costa més. Els pianos, sí. Això de la paraula del graller. Però es veu que va per aquí, això. Sí. I com el van convèncer de tornar-hi? Com el van convèncer de tornar a tocar? Perquè feien aquesta d'allò, feien aquesta colla dels fars que deien, la penya dels fars. Això ho feien amb una penya. I amb la penya dels fars era tota una colla d'hòmens. Sí.
Homes sols. D'aquí al Vendrell. Aquí al Vendrell. Que en tant fèiem un sopar, pel primer de maig fèiem una excursió, i llavors, com que venien dos grallers, em van convèncer de prendre el tambal. I allí ja vaig començar a tocar altra vegada. Però tocar en públic no, tocar en públic no. Una vegada no tenien tambaler, ja ara, els grallers d'ara. Penso que devia ser l'última vegada que vaig tocar en públic. Sí, penso que sí. I em van dir, noi, no tenim tambaler, us hauries de fer-ho. I els hi vaig fer. Però ja fa anys d'això, ja fa bastants anys. Però ja no hi surten més, ara no, perquè ara ja no he de sortir pel carrer, ara. Ja, aquest tambal. No l'has posat, aquest tambal, no? No, no, no ens l'han sentat. Ho gravarem. Ara quan? Això no es pot... Ara està clar. No es pot... Allà, el d'allò. I darrere? No, allà, el de la cuina. Ens quedarà els pessebre. Ah, no, sí, no. Has suspès, això no, no, no penses que... Oh. I en canvi això, sí, com hi estàs acostumat, el tens penjat aquí davant i ni te n'adons. Déu-n'hi-do. És que ni te n'adons, però pesa, eh? Ja. És un munt de quilos, això. Sí, sí. Unes patinades amb això, i la meva edat, que diu? Em vas d'anar ben posat. El Vallès no hi va voler tocar mai. Doncs aquest és el més vell que es coneix. Que s'estrany que el tinguis aquí, que és tan bo. Perquè el teníem d'ensenyar amb aquell, ah, amb aquell, amb aquell jovent. I llavors aquest tambal, bueno, això també ho vaig acabar de dir. Aquest tambal va estar 25 anys aixafat. 25 anys, que jo ni el vaig veure. El tenia amb un germà, allà en una habitació. I l'Uller, llavors jo anava a llogar un de tambal, que ara ell li toca, amb aquest tambal. Un d'aquí baix, que el tenia un home d'aquí baix. I l'Uller em va dir, per què has d'anar allà? Cony, arreglo aquest tambal. Qui l'ha d'arreglar? Cony, no sé qui l'ha d'arreglar, però tu prova d'allò. I llavors, com que és el fuster, vaig fer una peça de tancacàs baix, una peça forta, d'una fusta forta, així, i ampla així, i alta així, i la vaig buidar, vaig fer la corba del tambal. I anar picant, perquè això es desmunta, clar, la gràcia és allò. I anar picant, no es coneix res. Ni es nota. I jo vaig tocar amb el tambal meu altra vegada. Un dia veníem, ara explica-li la història del tambal. Veníem, que ho tenies de retrat? No, ja està, no? Ja està, ja. Sí, jo també. Veníem de Sitges amb el tren, perquè llavors hi anàvem amb el tren a d'allò, a tocar. Cap a Sitges. I venint, ens remunàvem de gralles al vagó del tren. I un home es mirava i em diu, que veniu de Sitges de tocar? Dic, sí. Diu, a casa, diu, hi ha tres gralles i un tambal. Llavors, unes ovelles així. Perquè jo tocava amb el tambal de Jan Feliu. I estava molt amarat. Els Felius eren una altra colla molt bona d'aquí a Vendrell. I aquell tambal me'l llogaven. I l'última hora vaig dir, escolta, per quan es dellogava, més val com el venguis, 100 pessetes. Vaig pagar d'aquell tambal. Llavors, bueno, llavors una gralla curta valia 50 pessetes. Velles, bueno, velles, doncs, les gralles que estaven fetes, doncs. Sí. Quins anys era això? Quin any era? Això, doncs mira, si l'Uller vam anar allà a buscar-ho, això, doncs va començar el 53, això devia ser entre el 53 i el 60, potser, no sé. 55, 56, sí. Però no hi havia grades en aquell moment, no hi havia fabricants. No hi havia ningú que em fes de noves, de gralles.
No, no, el peces no feia. El peces? El peces feia d'allò, feia tambals. Tambals. Ah, tambals. Sí, tambals, tambals. Sí, no, gralles no. No, no, gralles a Barcelona tenies d'anar a cal... com se deia aquell? Un que feia clarinets i feia d'allò, de Barcelona. A Caldelló. Sí, no me'n recordo, bé, és igual. Sí. Per Ramon, no, clar, i... podien ser com dolçaides. Sí, llavors sí. Ens vam quedar aquí i aniríem a veure-ho. I un dia, en bicicleta, vam anar a la Pobla de Montornès, que és aquí, passat, abans d'arribar a la Torre d'Embarra, em sembla que és, que fan el passeig vivent. Sí. I anem allà, i se'n posa tot, dues gralles llargues, una de curta, i el tambal. Jo dic, collons, que aquest tambal, el tambal és més bo que el meu. Jo em quedaré el tambal. I l'Uller diu, doncs jo mira aquesta de gralla. I el Macari no. El Macari no em va voler cap perquè diu, ja en tinc masses de gralles a casa. La seva, son pare, no sé què. Va dir, a veure, aquell no va voler comprar res. I llavors es diu, diu, no, anem malament. Diu, o s'ho quedeu tot o res. Bueno, i com no voleu, 500 pessetes, 500 pessetes de tot. Cony, aviat ho vam estar llestos. L'Uller, com que tocaven gralles llargues, va quedar les dues gralles llargues. Jo em vaig quedar la gralla curta i el timbal. 150 del timbal i 50 de la gralla, 200. I ells 150 de cada gralla, 300, 500, qui els teniu? I cap a casa. És el que val aquest timbal. És aquest timbal. I era aquest. Mm-hmm. O sigui, aquest timbal era dels Felius, representa? Els dels Felius, llavors, a Vilafranca, hi anava un ball de bastons de Gelida, que picaven uns bastonets així, perquè aquí estem acostumats a aquells ball de bastons, que uns garrots així, bum, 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 bum. Doncs aquells no. Pap, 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 pap. Sí. I aquestos anaven amb un fabriol. Sí. I es van dir, diu, ara diu, volem ensenyar gralles i un tambal i portar gralles i tambal amb el ball de bastons. Ah, sí. I llavors, com que jo ja en tenia dos, em van comprar aquell. Mm. Perquè jo em esclar, surts a parlar de tot això. Sí. I vaig fer pagar el mateix que vaig cobrar jo, 100 pessetes. Jo vaig pagar 100 pessetes d'aquell tambal primer i 100 pessetes em van donar. I aquest tambal ha desaparegut, no. S'ha mirat de trobar... I era un tambal del Badia, també, com aquest. No era tan vell, però estava més amarat aquell. Aquell estava molt amarat, molt fotut. I aquest no, aquest és un tambal que està bé. Bueno. Bé, no sé, que ens deixem alguna cosa de tot això, de les gralles, o podem... El Pau Casals el va veure al final, no? Sí, no? Sí, no? Encara que sí, no? El Pau Casals el van arribar a veure, sí, clar. Sí, bé, jo no. Ah, no? Jo no. Jo estava quan massa enfadat. Em va agafar allò, ni jo, ni ella, ni ma cunyada. Ma cunyada també es va quedar allà amb mi. Que vam anar allà a un bar i em van donar una no sé què, batir-la, no sé què em van donar, per calmar els nervis. I aquest viatge és aquest que va passar per viatge a Lourdes, diguéssim, això, eh? Sí, va passar per viatge a Lourdes, sí. Sí. I que no es quedés a ningú a França. Clar. Recomanat d'això, que no es quedés a ningú, que ell sabia culpable. Si es quedava ningú a França, el responsable hauria sigut el seu germà. L'endemà el veig per cap aquí a casa. Si no, se l'hagués carregat el seu germà, Josep. Sí, eh? Sí, sí. És important això, que fos les primeres que el timbaler curava a les grallers, o això no té... Sí, ja li hem dit abans, quasi no. No, que dic que els timbalers ja cobràveu igual que els grallers, o que encara... Sí. Sí, això nosaltres ja no ho havíem sentit a dir. Només ho havíem abans sentit. Els timbalers cobraven menys que els grallers. Jo reconec que el graller té més feina que el timbaler. Això ho reconec. Però reconec una altra cosa. El timbaler, el graller, està llest.
El Macari, el vell Macari, tenia una americana, que era una butxaca fins aquí baix, i aquella gralla rap, l'ensorrava allà dintre i anava tot arreu. I nosaltres sempre anem amb el jet per l'esquena. Carregats. Jo també vaig dir això. Tenim aquesta pega, que sempre has d'anar amb aquell jet per l'esquena. Ara, tocar, sí. Tocar, no, van igualar. Jo quan vaig entrar ja no se'n parlava d'això. Es parlava que hi havia hagut un temps que els tambalers doncs no cobraven menys. Sí. Està bé. Bueno, voleu parlar d'això del pessebrisme una mica? Ah, el pessebrisme és una cosa... Bueno, ara explicaré jo més o menys com vaig entrar dintre el món del pessebrisme. El pessebrisme és una cosa que enganxa molt. Si t'agrada, enganxa molt. Jo me'n recordo que després de la guerra, ja dic que abans de la guerra no vull explicar res perquè no diria mentides. Després de la guerra va sortir moda de fer pessebres i ensenyar-los al públic. Als cases. Parlem de pessebres, no parlem de diorames. Sí, pessebres. Els diorames és un altre món. Els pessebres. I aquí a Vendrell hi havia 7-8 cases, comunitats, amb les monges, allà darrere a l'Iglésia, el patronat, a Cal Calmet, el Barot, hi havia 7-8 puestos que feien uns pessebres macos, ja grans i macos, i aquest de Cal Barot bellugaven les coses, que ara se'n torna a parlar d'aquest de Cal Barot. Perquè ara, com que s'ha mort aquest xicot, ha mort l'amo, no que feies pessebres, els pessebres els feia son pare, i ell ajudava. Sí. Se n'ha parlat una mica, que em penso que poder se'l deixaran o el deixaran veure, no sé. Aquesta gent van fer el motors Barot, feien motors, i va patentar el motor el va patentar i va tenir èxit. Llavors, en aquell temps. Bueno, doncs dintre d'això, jo tenia com una afició. Va arribar un moment que aquesta afició la vaig transportar aquí a casa i llavors feia el pessebre aquí a casa. I cada any feia el pessebre en un lloc diferent. Jo aquesta casa, totes les coses d'aquí i allà fora i a baix, sempre he fet pessebre cada any diferent, perquè si fes diferent, no el mateix lloc, sempre llocs diferents. I llavors el meu fill, quan va tenir 8 o 9 anys, doncs ja em va començar a engrescar, cony, que no n'hi hem de fer de gros, que no n'hi hem de fer de gros. Doncs, clar, jo no feia això tan petit, això és com un diurà, això ja és les despulles que queden ja de mi. Bueno, jo encara he fet diurama, però, aquest any. Encara he fet un diurama, jo. Però ara tinc molts problemes amb la vista. I llavors, ja dic, el fill va engrescar i el van fer a un safareig gran allà, el van fer sobre el safareig. Cony, escolta, la nit era molt maco, però el de dir no volia res, perquè un pessebre ha d'estar fosc. I llavors un pessebre, un pessebre que s'hi veu no té gràcia. I llavors ja el vam traslladar a baix. I a baix ja el vam començar a fer gros, i bé si ho va fer gros, bé si ho vam fer arribar a fer gros, que aquí a casa venien més de 700 persones a visitar aquest pessebre. Això de seguida està dit, però costa molt, amb una casa tancada que hagis de trucar. Ostres, Déu-n'hi-do, sí. Costa molt, però a mi em deien, a quina hora hem de venir? Ah, veniu una hora que vulgueu. Jo si Nadal estava dinant i trucaven baix, jo cap baix, ensenyava el pessebre. Sí. Em va agafar com una febre amb això, els pessebres. I aquí, després de 12 anys de fer-la aquí a casa, el cunyat d'aquest, el Rovira, va llegir que a Vilafranca ja feien diorames. I a Vilafranca ensenyaven a fer diorames. I aquest ho va dir amb un altre, d'aquí a Vendrell, el Jordi Carbonell, ja és mort, i m'ho va dir a mi, que ells ja venien a veure per ser aquí a casa, d'anar en aquest curset que feien, aviam que ens en trèiem. I vam anar i vam tirar endavant. I d'això ja fa 27 anys.
a fer passives allà. Aquí a casa ja ho vaig fer 12 anys, aquest gran. I ara allà, doncs, ja fa 28 aquest any. Sí. I va fent, anem fent. I d'aquí va néixer el diorama. No, el diorama, bueno, va néixer d'això de Vilafranca. Sí, home. Sí. És curiós. Exacte. A Vilafranca van fer aquest curset per agafar jovent perquè no es perdés. I no hi va anar ningú de Vilafranca. No hi va anar ningú. Aquests pobles de tot on van, hi van anar altres, dos o tres pobles i nosaltres. Nosaltres no sé si van tirar endavant o no, però nosaltres sí. Nosaltres s'ha tirat endavant. I... Bueno, ha sigut una afició. Jo el pessebre doncs, el tinc aquí dintre també, molt, sí. Molt arrelat, molt, molt. Perquè en aquesta edat fer diorama costa, eh? Uh-huh. És complicat, un diorama és complicat. Sí, eh? Però el pessebre que va sortir de vostè de fer pessebres a casa, no? Sí, no, com era petit ja anàvem a veure pessebres, ja però estava, ja m'agradava molt. Com que m'agradava, doncs ja vaig començar a fer-la aquí a casa. I ja està. Aquí hi havia, per comptes d'aquest moble, hi havia només el taulell sol. I el vaig fer aquí sobre, amb tres rebessons. Rebessons són un cep. Tres ceps mirats així de cara, aguantats així, i a terra era el vidre. No hi havia res a terra. I tot penjat per allà dintre. Un hi havia el rei, l'altre hi havia el naixement i l'altre hi havia l'anunciat. Allà a la cuina el vaig fer davant del foc, d'allò, vaig agafar una branca d'olivera i el vaig penjar allà a la campana. I per allà a sobre vaig ser penjat per allà. Allà dintre, amb un paner ple de rebessons, i es veia tot tombant, com una muntanya. Cada any feia coses així. Això és artístic, això és ben artística, eh? No, a veure, sí. Afició. Creativa, sí. Són bones aficions, això. Això és com això, el gralla. Has de tenir una afició que et tiri molt. Ha d'agradar, ha d'apretar, o si no, no, no. Molt bé. I bé, ja hem anat passant. Sí, si vol, no sé, alguna cosa que li vingui a la memòria explicar, i si no, ja el tenim, sí. Ja el tenim bon. Perquè el timbal que té allà darrere... Sí, això ara ens ensenyarà el timbal, sí, sí. El porto aquí? Ara ens ensenyarà el timbal... Sí, aquell... No? Ens el ensenyarà. Li ha d'explicar què hi va fer aquest timbal. Ah. Aquest timbal ells el van arreglar. Aquest timbal estava... Aquest timbal estava molt... I ara diu que ha de venir un que amb els gruixos mirarà a veure de quan està fet. Ah, sí? Sí, timbal d'allò. El país. Doncs aquest tambal tota la vida va ser dalt a la golfa. Jo hi anava i tocava, m'agradava tocar. Sí, quan vostè va néixer... Ha de ser molt vell perquè això ha gastat així. Ha d'haver gaudit molt aquest tambal. Quan vostè va néixer ja hi era aquest tambal aquí. Sí, sí, sí. No sap d'aquí venia. Perquè aquesta casa és de la seva família, de tota la vida? Aquesta casa havia sigut una taverna. El meu avi tenien una taverna, eren pagesos, que llavors avui tothom ho era pagès, I en aquesta taverna, a baix, hi van fer com una cova per posar les coses en fresc. I aquesta cova, quan va venir la guerra, la van continuar els de l'Ajuntament i van sortir al carrer de Tridal. Era com una placeta, van sortir allà, era un refugi. Un refugi de la guerra. Van fer obres, aquesta casa del cantó la van tirar a terra, van fer sòtanos, i quan ho van trobar, pam, van tapar. I ara només hi ha, diguéssim, a l'entrar aquí a casa i a la casa del veí. Que la forma ja es veu, la forma primera és d'una manera i la forma segona és d'una altra. Aquest tambal, el meu fill. Ah, això, no ho havia explicat, això. Manobra. Sí. El meu fill
també tenia la mania de tocar. I aquest tambal el va partir pel mig i en va fer dos. I en va fer dos. Sí. En va fer dos i els feien servir, ell era una colla que anaven. Perquè dalt tenim una cosa que en deien el cau, que com eren joves van anar de colònies i que es van formar un d'allò que en quatre venien a ballar. Cony, van sortir quatre matrimonis d'aquí. Sí, per comptes d'anar al cine o per comptes d'anar a ballar fora, venien a ballar aquí. I la mare, la meva mare, sí, pel descansi, es quedava a fer de guàrdia, si no, que s'anàvem al cine. Sí. I ells es feien petons allà dalt. I d'aquestos, dos, sí, quatre es van casar. Mira. Sí. I encara es troben ara? Sí, colla, sí, sí. Com se sí. diuen els... Les tòniques o els no sé què. Ah, bé, les tòniques, sí. Bueno, sí, però bé, no són ben bé tots. No, tots no, però... O sigui, que en va fer dos i després la va haver de tornar a enganxar, eh? Ah, això mateix, incabat, com que... tenir com èxit això, aquests tambals, que van sortir de fusta i tot això, es podria arreglar. I llavors vaig agafar un tros de tablets, com que això ja ho sé fer, vaig posar-me tots a tables i llavors vaig enxufar d'allò això, ben encolat, i si no ho dius, això és el fil que va cap aquí sota. I si no dius res, doncs mira, almenys... Queda fluix. Però... Representa que és un tambal de vegades. Ja ha quedat fluix. No, no, no. Jo crec perquè en tenim dos més. N'hi ha, que hi toquen i tambals. No ho toquen amb aquí. L'Àngel Vallverdú em va localitzar un no sé on, i allà Arbúcies, quan m'ho explicava, jo li vaig dir a l'Anell, hi ha tres. I jo crec que els grallers hi tocaven antigament. Hi ha una foto allí a la Cusco, sembla que és, del toc de Castells, al davant, tots els grallers que hi van en Galla Seca i tots van amb aquest tabal. Amb aquest tabal. I pot ser de graller, pot ser de Flavio Laire, tranquil·lament. Ja. Jo crec que aquest és de graller perquè està picat. N'hi ha qui toquen sí, aquests tambals, però això sempre s'afluixa. Per tots els costats, sí. I ara, aquests, per aprofitar el tambal, han fet dos aros amb cargols. I posen tornillos, uns quants, perquè no s'afluixi. Ja, sí. Toquen de fusta, però doncs, perquè això sol s'afluixa, això. Això és vell. Bueno, té allò aquell so de Ball de Diables. Bum, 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 bum. De fet, el vam arreglar així, no és per, no per tocar. Ja, ja, ja. Perquè és que s'hauria de tibar molt més el cordatge, s'hauria de tibar més, i llavors podríem tibar més la pell, no? La va arreglar perquè estava desmanegat. Ja, clar. Sí, jo el tenia molt abandonat, això. Ells m'hi van posar aquestes cordes i això nou. Si s'interessa veure fotografies... Sí, si té alguna fotografia, no? Bueno, hi ha un àlbum. Ticus. Quan amb una de les peces muntant un carro. Veus, aquí més o menys ja porta les d'allò, les fetxes. 1950. Sí, sí, expliqui el que hi ha aquí. Ah, bueno, esclar, ara així de costat. Mira, aquí és de les primeres fotografies de Vilafranca. La primera no, perquè la primera ara l'ensenyaries allà. Això és a Bonastre, quan vam anar a Bonastre. Això són unes matinades que fèiem amb el dia dels castellers. Això és a Vilafranca, això també. El Macari i el Jaume Carboner. Pot passar. Això també ho és. Això també és a Vilafranca. I això també. Això és com van estrenar la Mulassa de Vilanova. Amb el Batet de la Bisbal, que també va venir un any. Això és aquesta festa dels castellers. Aquí hi ha la colla de Sitges, aquí. No l'hi hem portat, però és que no ho aguantaria ara. No, estava gran.
Ja, home, no, no he explicat de Sant Pere de Ribes. Un altre any a Muller. Allà dalt a pujar a Sant Pau amb aquell fred que fa, no? L'any que vaig patir més fred del món. Ah, sí. Jo a Sant Pere de Ribes, em van fotre a dormir en un d'allò, en un convent de monges, i escolta, la porta era com a l'asil, l'hospital, l'asil, a portar la canalla, durant l'any per ràdio, recollien cèntims i portaven un regalo amb la gent gran. Jo de la Plana... Quan se'n van cuidar l'Ajuntament va ser quan se'n van cuidar. I aquesta fotografia és la que va servir, aquesta fotografia la va fer el Roca. El Pere Català. El Pere Català Roca. I aquí va fer l'article que va sortir amb el Destino. El Pere va sortir amb el Destino, que Sitges sortia una d'allò, una escola de música. Però bé, això era abans de l'escola de música, això és dalt, això és dalt davant de l'església, de cara a la Ribera. Aquí també fan cerculets. Mira, veus? El Macari vell, el jove que no es veu, i jo. I qui més? I aquest hi ha el Genet de l'Aleix, que no tocava. Sí. Em portava allà al camp de futbol i nosaltres tocàvem aquí a costat. Aquí hi ha un ensaig amb el Joan Berenguet, a casa seva, que anàvem... Joan ja no podia caminar... I el 7 ja va ser com un ensaig per fer el 3 de 8, aquest. Sí, però ell no es veu, el tambaler, hi ha dos tambalers. Sí, aquí el tambaler és el camat. És un camat de la colla... Sí. Aquí a les Caves Bac, vam anar a visitar les Caves Bac, aquesta. I feien un pilar de 4, d'hòmens. Un pilar de 4 d'hòmens, eh? El Ton de la Gralla, que era tocat a tot arreu. Sí, el Ton era... Ell costia tocar de qualsevol manera i de tot arreu. I aquí hi va haver una noia que van celebrar els 25 anys de casats. I van anar a Aigua Viva, que és un poble d'aquí dalt. I es van engrescar i van buscar grallers. No ells, ells no sabien res, una sorpresa. I jo, sí, després d'aquí ja no he sortit més. Això són la colla dels Fars, veus? Aquella colla, la penya dels Fars. I aquí llavors vam, aquesta canalla que començàvem a tocar, que en sabien, un tocava la gralla, dos germans, i l'altre tocava el tambal. I tots dos ho han deixat, no sé per què, perquè ho feien bé tant l'un com l'altre. Eh? I aquí, aquestos, llavors anàvem allà a l'hospital a tocar amb el Jan. Està dit això, eh? Si s'hagués de vendre això. Em feia 80, 90 cada hora. Sí, que els faig ara. Aquest també era molt maco, aquest. I un altre, n'hi ha dos, encara són dalt. Té aquí una feinada de fer bo, de fer tot això. Aquest... Val? Va.
Prou! Ja. Prou, no? Prou! Ja ho sabia. Vinga, el...